something to say real quick. Vale. Jo he arribat a una conclusió. Perdó per parlar així, són les 3:19. He arribat a la conclusió, vaig arribar a la conclusió l'altre dia, a la dutxa, estava pensant. El Padrino és inferior a La La Land. De fet, El Padrino, per començar, està sobrevaloradíssima. Crec que aquest és el vídeo que menys treball em portarà a fer de la història d'aquest canal, perquè no el penso ni editar. La La Land és millor que El Padrino. Tu pots pensar. Pensa, Manel, pensa. A veure. Jo, personalment, vaig veure El Padrino i vaig pensar, què són tots aquests personatges? És que no ho entenc. O sigui, no sé, potser és que soc curta, però és que em vaig agobiar, Qui és tota aquesta gent? Random! La La Land també té molts personatges, vale? Sí, té molt de càsting extra, però està ben implementat. El Padrino m'agobia, em va estressar, la vaig veure i vaig dir Who are all these people? Saps el que et vull dir? No. I aquesta gent que pinten aquí? I què m'estàs intentant explicar? No sé, potser és que també em vaig avorrir i no vaig voler posar atenció a la pel·lícula, però jo entenc que El Padrino, pel seu temps, va ser una pel·li important i va ser un pel·lículon, però que no, o sigui, quina storyline m'estàs fent? És que jo l'únic que vaig entendre va ser màfia, tiros, pum, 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 italians, màfia italiana, saps? No sé què estic fent, no em feu cas. Ja està, La La Land a mi em va fer entrar en crisi. Jo odiava La La Land i quan la vaig tornar a veure, perquè odiava el final, saps el que et vull dir? Perquè jo pensava, per què té aquest final de merda? Aquesta pel·lícula està sobrevalorada, no sé què, no sé quantos... I la vaig tornar a veure i he dit, hòstia, m'ha canviat la vida. La La Land té una història, saps? Et condueix a pensar i a qüestionar-te la teva existència, a pensar per què cony ha acabat la història tal com ha acabat i després dius, hòstia, no, és el millor final que pot haver en la història del cinema perquè és realista i alhora no, però et fa pensar coses. I El Padrino no, El Padrino jo l'estava mirant i estava com... Màfia. Jo he vist El Padrino i... Què? El que més m'ha cridat l'atenció ha sigut que hi ha una actriu que surt a la pel·li que s'assembla molt a la Lana del Rei. I vaig dir, hòstia! Doppelganger. Vale, però ja està. That's all I can say. Déu meu, potser acabeu esborrant aquest vídeo perquè si vull ser directora de cinema em sembla que no és bo que això estigui a internet. I res, això no sé ni per què ho estic penjant a YouTube, però necessitava expressar-ho públicament i un tuit no era suficient. Així que aquí estic. Espero tornar a fer vídeos algun dia, però és que... Algo caerà. Podria desenvolupar més aquest argument, però és que són les 3 del matí, llavors no em ve molt de gust. Vale, un petó.